Hola callegistes! Si us agrada llegir i escriure, avui us parlaré de 3 iniciatives que, com haureu vist al títol, no us podeu perdre. Comencem! Si aquest estiu voleu llegir amb bona companyia, heu de seguir el canal Vermut Literari a YouTube o Twitch. Cada diumenge de juliol farem directes pel vespre i els dies 18 i 25 de juliol comentarem La formació d'una marquesa de Frances Hodgson Burnett, l'últim títol de la col·lecció Club Victòria de Viena Edicions. Una novel·la que, segons sembla, comença com la Ventafocs i acaba com Rebecca. L'Emily Fox Seton, que té 34 anys, està sola al món i viu en una pensió de mala mort, es guanya la vida fent encàrrecs per a les dames de l'alta societat londinenca. Quan una d'aquestes dames li demana que l'acompanyi a una gran festa amb el bo i millor de la societat anglesa, coincidirà amb el marquès Walderhurst. És un dels solters més cobejats del país, tot i que ell no està interessat en casar-se. O, si més no, això és el que es pensava abans de conèixer l'Emily. Però quan apareguin uns parents del marquès que pretenien heretar la seva fortuna, la trama es tornarà d'allò més inquietant. Com ja he dit, podeu seguir a les Dametes del Vermut a YouTube, Twitch i Instagram. I qui hi ha darrere d'aquesta iniciativa? Doncs la Marta de la Mar de Llibres, que acaba d'arribar als 1.000 subscriptors, per cert, felicitats! La Mariona de Million Book i jo mateixa. Sabíeu que la Mariona està organitzant una marató de lectura? Si esteu desitjant fer baixar la pila de lectures pendents i completar reptes divertits, ja esteu trigant a seguir el seu compte Booktic Club de Lectura. Molt aviat anirà revelant més sorpreses, però ja us podeu reservar la primera setmana d'agost. En segon lloc, vull avisar-vos de que el projecte de Tramoia Cultura Lectures en Ruta aviat obrirà les inscripcions de la 3a edició. A través d'excursions a cap de setmana i jornades plenes de sorpreses, Lectures en Ruta posa en contacte els joves lectors amb els protagonistes del món literari català. Tal i com diuen ells, és una porta a la descoberta del territori a través de la literatura i la gent que la fa possible. Perquè veieu que tot plegat és ben cert, paraula de Misha, aquí podeu veure els resums que vaig gravar durant la primera edició. Però ja us dic ara que si sou joves i us agrada llegir, no podeu deixar escapar aquesta oportunitat. Jo m'ho vaig passar superbé, vaig descobrir projectes fascinants i em va ajudar a sortir de la meva zona de confort de 1000 maneres diferents. Gràcies. I com dic sempre, per últim, però no menys important, m'adreço als amants de l'escriptura que porteu temps volent fer un pas més. L'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès ofereix una promoció especial per a aquelles persones que es matriculin al proper curs Narrativa que començarà a primers d'octubre. El 10% de descompte i la possibilitat de realitzar el pagament fraccionat en 2 terminis, juliol i setembre. Però què és el curs Narrativa? Doncs la porta d'entrada que ofereix l'escola al món de l'escriptura, 8 mesos de classes en format presencial o virtual. A través del curs Narrativa aprendreu les principals tècniques narratives, exercitareu la creativitat, trobareu el vostre propi estil literari i començareu a idear un projecte de novel·la, llibre de contes o no ficció que podeu seguir desenvolupant en els cursos següents. Jo justament aquest mes estic acabant el curs Narrativa que vaig començar a principis d'any i m'enduc coses molt positives. No només haver-me forçat a escriure fins i tot quan pensava que no tenia temps, sinó poder ser una mica més crítica a l'hora d'analitzar no només els textos que escric, sinó els que llegeixo, i haver creat un espai ple de complicitat entre els meus companys i el professor. Sigui com sigui, si esteu buscant un curs diferent, l'Escola d'Escriptura impartirà més de 100 cursos de diversa durada al llarg del curs 2021-2022 i ofereix un 5% de descompte en tots i cadascun d'ells. Si voleu més informació, a la descripció trobareu tot el que necessiteu saber. I fins aquí el vídeo d'avui. Quines iniciatives us han cridat més l'atenció? I quines altres creieu que no em puc perdre aquest estiu? Deixeu-me els comentaris i fins a la propera. Adéu!